Sí. El millor també. Estem tots. Pobre home, m'ho han xalat tot el timonet. Però espera't, això és el cremaor, que son pare se'l pinta, per camuflar-lo. Això són... Sí, home, va. Che, som els marits. ¡El taronger! Jo de sí que és cafè, morada. Sí que és cafè, jo me'n vaig pensar... A veure si puc posar el cristal baix. Ves a agarrar l'aire i posa el cristal baix. Tienes toda la temperatura baja. Tienes pedres toda la Un fainet, saps? Que de vegades estarà un... saps? Hauries tingut que deixar-lo el metal dalt. Pa plantar-lo. Ruin. Che, no la rebentes! Che! És que, che! Ara ja no mola! Jo volia que escampara, jo volia rebentar-la. I no tens un altre pot de cristal? Lo mal és que no estava gravant l'explosió. Ah, tio. Si no exploto. No tens un altre pot de cristal? Jo ho he vist potent.